Citats, el podcast dels doctorants, amb Aina Frank i Raúl Peinado. Hola, hola, hola! Benvinguts i benvingudes a Citats. Som aquí una altra vegada, un capítol més. Sí. I què tal? Com estàs? Bé, han anat bé les vacances per descansar, així que no em queixo. Comencem també amb un munt de burocràcia que hem de fer ara de... Del la RAPI. recerca, sí. No sé si a totes les universitats és igual, però almenys aquí a la UDL és així i... Jo crec que no és igual a totes les universitats, Pues no sé, però... gener, febrer a la UDL és de burocràcia i una mica Gener. de pal. Però bueno, tu què tal? Bé les festes? Jo bé, molt contenta, o sigui, contenta. Ara, és d'aquestes coses que quan arribes, no?, i mires tota l'agenda i tot, dius, ala, que tenia totes aquestes coses que havia de fer, no? Però bé, les vacances m'han anat superbé. Ja està bé. He descansat, he desconnectat, que això és important. Sí. I ja, ara una altra vegada aquí a tope. I tornem a lo grande. Tornar? Jo nerviosa, perquè és que torna a fer un munt que no gravam. Ja. No? Dic que és que feim com molt de parons i cada vegada que tornem a començar és tornar a començar de zero. Fem com podem. I ja està. I I no ja passa està. res. Però tornem, i com deia, a lo grande venim amb dues doctorandes avui. Aleshores jo ja els donaria pas i que comencem a parlar sobre elles. Va? Vos voleu presentar? Ta-ta-ta-tan. Bueno, jo soc la Ivet, soc psicòloga, vaig estudiar aquí a la UDL Psico, després he fet el màster de psicòloga per habilitar-me i de neuropsico, i ara estic fent el doctorat. És a dir, en vas fer dos, però és un doble màster? O... Sí, o sigui, tu pots fer l'habilitant, que és el general sanitari, que és un any i mig, però aquí a la UDL ofereixen tant el general sanitari com el neuropsico en 2 anys. Ah, que Llavors, guai. doncs, molt bé. en 2 anys vaig fer el doble. Sí. I Molt bé. tenim... Jo sóc l'Ares Reguer i també sóc psicòloga com la Ivet i vaig fer el màster de neuropsico. Tot això, tant el grau com el màster a la UOC jo he estudiat. I fa uns 3 anys ja que estic fent el doctorat i també estic fent un altre màster. Molt bé! Estic fent l'habilitant. Jo el moment aquest de fer un doctorat i fer un màster alhora... No, jo anava a dir, no, però és que a part, a més, és dir, per què t'hi poses per un, no? Dic, ja que estàs 2 màsters i a més un mentre fas la tesi. És heavy. Però clar, aquí ho he comentat, fem el doctorat? Ja. Ok, però el doctorat sobre què, no? Aleshores, aquí citats és això, de tenim una cita, primera cita. i arriba el moment a què et dediques, no? I clar, faig un doctorat, sí. Explica'm una miqueta més per saber més de tu I sobre què fas recerca? Clar, jo vaig començar el TFG amb una beca de col·laboració del Ministeri, i llavors vaig entrar en investigació, que vaig entrar al grup de neurociències clíniques, que és quan tu ja hi eres també, i llavors allà hi havia com diferents projectes i un d'ells era el ictus perinatal. I llavors una de les vies no era com fer una valoració cognitiva d'aquests infants. Llavors jo com vaig començar a familiaritzar-me amb aquest tema. Llavors al TFM, amb els 2 TFMs, vaig tenir l'oportunitat de tenir una altra beca per entrar de l'IRB de Lleida, i llavors, i la d'aquí, la UDL, llavors vaig tornar, un altre cop vaig fer el retorn al grup i vaig seguir una mica amb la mateixa línia de fer la valoració cognitiva, però centrant-nos també en tota la part biopsicosocial, la qualitat de vida, i ara una mica és continuar una mica amb aquest camí, i llavors la meva tesi és la idea, que encara no està superdefinida, amb el pla de recerca ja quedarà més clar, però és una mica continuar valorant aquests infants, no? I també donar-los com un micro, no? Com una veu també de perquè ells expliquin com s'han sentit o com se senten la família, no? I també poder-ho lligar amb tota la connectivitat cerebral, no? Perquè al final si hi ha una lesió quan en un període en el cervell ja està en desenvolupament, algunes com s'acomoden, no? Aquestes xarxes, com creix aquest cervell, doncs és algo que a mi m'interessaria estudiar. O sigui, una mica com se va desenvolupant el cervell post-ictus, diguem. Sí, o sigui, hi ha diferents tipus d'ictus, En plan, jo el que em vaig centrar amb el grau i amb el màster és amb l'ictus perinatal, que passa o pot passar des del naixement fins als 28 dies postnatals. No? Durant aquest temps és quan normalment hi ha més incident, més prevalència en que es produeixi un ictus. Llavors, clar, quan es produeix aquí, clar, hi ha una lesió. Aquest cervell, com que és tan plàstic, hi ha tota aquesta plasticitat cerebral, pot compensar aquesta lesió, i una mica és com la compensa, no? Perquè hi ha estudis que mostren que tenen dificultats, no, acadèmiques o alteracions. Normalment
són molt més alteracions motores perquè veiem pues, paràlisis cerebrals o també molts infants tenen epilèpsia, però la part així moltes vegades es compensen aquestes lesions. Pues, per què, no? En plan, com se reorganitza aquest cervell després d'aquesta lesió? Creixem amb la... O sigui, aquests infants creixen amb la lesió. No és com un adult, no? Que ha crescut, té la lesió i és un canvi en la seva vida. No? És que aquests infants naixen amb aquesta lesió. Que guai. I aquestes compensacions que se fan, no? Quan després d'aquest tu poden fer que les seqüeles siguin molt baixes o sempre hi ha, per exemple, una afectació motora o... Bueno, normalment sempre... No sempre, depèn de les xarxes, no? I d'on es produeixi aquesta lesió, però sí que és veritat que molts infants queden afectats a nivell motor, però perquè també són les seqüeles més visibles, no? Moltes vegades les seqüeles cognitives potser no es comencen a identificar fins més endavant, fins al període escolar. Clar, aquí també està l'altre, és que hi ha molts infants que tenen un ictus i als 7-8 mesos pues, llavors sí que hi ha un ús asimètric de la mà o que hi ha alteracions en la marxa, no? Llavors es comença a fer un seguit de tot d'estudis, no? I llavors és quan es confirma a través d'una ressonància cerebral que hi ha hagut un ictus durant el període perinatal, que és del 0 als 28 que us he comentat. Llavors, clar, com compensen? Pues, clar, és una mica també el que ens agradaria estudiar, no? I després també, cosa que no hem comentat, és que les dues les tenim avui de convidades i és que diguéssim que la seva temàtica o la seva recerca, no?, té com a vincle, no?, el tema dels ictus. Per què l'ictus i no una altra cosa? Bueno, jo tenia molt clar, des de que vaig entrar a fer el grau, que volia anar amb recerca i era com les dues línies, o jo anava per Alzheimer o per ictus. Era com les dues malalties que més em cridaven l'atenció i al final pues, l'ictus és que al final té un impacte molt gran. Jo crec que hi ha totes les famílies, hi ha un percentatge molt alt de que coneguis algú que ha tingut un ictus, no? I en el meu cas i va ser, no? I me'n recordo lo inhabilitant que és, o a vegades no? Que no et reconeguin o que diguis, ostres, no pot parlar bé, no? I és algo que pues, te xoca i dius, ostres, i per què? No? Llavors ja entres com a l'estudi de tot el cervell i tot, i no sé, que al final és una malaltia que afecta, que sembla que no, vull dir que hi ha persones que tenen una altra reserva o es poden, no?, com intervenir molt ràpid, però n'hi ha d'altres que, ostres, potser la finestra ja ha passat i queden més seqüeles, no? Llavors, no sé, a mi em crida molt l'atenció. Quan te parla, hi ha hagut un ictus, això ha passat a la família o el que sigui, algú? Acostumes també a pensar en algú també amb grans, gent gran. Que ho estiguis fent en petites com un ostres, que guai, perquè és una altra realitat que hi ha i també que se faci recerca sobre això. Bueno, és que és una malaltia minoritària al final, vull dir que no hi ha molts infants que els hi hagi passat, però clar, és que inclús en què et passi, encara que ets petit, les seqüeles també poden tenir un impacte que et duren tota la vida. I ja, no només tens, no? Això també es passa com amb grans, no és només l'ictus d'aquella persona, és que hi ha una transformació i un canvi a tota la família, es canvien dinàmiques familiars, la parella passa a ser com més un rol més cuidador, no? I es generen uns canvis, no? I suposo que també amb infants també hi ha molt el tema de la preocupació, la culpa dels pares, no? És que clar, tampoc no hi ha una etiologia molt, molt clara. Sí que hi ha molts aspectes genètics que estan una mica, no?, que tenen un gran pes, però hi ha moltes vegades, no?, és que al final ser una malaltia minoritària no hi ha doncs passa això com amb gent gran, que hi ha hipertensió, els factors de risc, no?, i l'etiologia és més complexa. Després l'Ares, que dins d'una temàtica, diguéssim, semblant, doncs un altre camí, diguéssim, també dins dels ictus que endavant explica'ns. Hi ha dos tipus d'ictus. L'isquèmic, que es produeix per una obstrucció de la circulació sanguínia cerebral, i l'hemorràgic, que es produeix per un trencament d'una artèria i surt sang, ¿vale? Hi ha extravasació de sang. Llavors, en el meu cas, jo m'estic centrada en l'ictus isquèmic, ¿vale? Aquest que és per hi ha una bola de greix, de depòsit greixosos del cos, que o està estretant, fent més estreta l'artèria, o es desprèn i és com un coàgul, no? És com una bola que fins que no queda aturada es va circulant. I dintre d'aquestos, l'ictus minor és el més lleu. Vale? Llavors, aquests pacients és que moltes vegades passen a ser com una mica invisibles, perquè és com, vale, pots moure, pots caminar, pots parlar bé, ja estàs bé. Llavors ella està més orientada cap a les edats primerenques, no? Cap a l'època pediàtrica, i jo la meva tesi està centrada en els adults. Llavors,
com us he explicat, no? Ja es dona una lesió, es produeix un ictus, es produeix una lesió, llavors la persona ja té el cervell madurat, no? Però igualment hi ha fenòmens de plasticitat cerebral, que llavors, clar, el cervell es defensa i té estratègies per compensar durant un temps el que ha passat. I llavors és com que es reconstrueix o genera noves vies de connexió als llocs que han quedat desconnectats per la lesió. Llavors, després d'un ictus, el que se sap, no? El que és molt visible és les afectacions, com deia ella, les afectacions motores, no? Que la persona té una hemiplegia o que té paràlisi facial, tot això dona té molta visibilitat i se dona molta importància a l'hora de fer la rehabilitació, no? Perquè de seguida deriven al fisio i al logopeda, no? La deglució, la parla i la mobilitat. Però se sap que hi ha alteracions afectives i cognitives també. Per exemple, un de cada 3 persones que pateix un ictus acaba desenvolupant depressió. Clar. I tant aquestes alteracions, depressió, apatia o alteracions de la capacitat de pensar, produeixen una pitjor recuperació de l'ictus. I és un peix que es mossega la cua, llavors la persona té una pitjor qualitat de vida. Llavors, amb la tesi, el que intentem és predir d'alguna manera, al moment inicial, quan hi ha més plasticitat i encara es poden fer intervencions que seran més productives, poder predir quines alteracions tindrà la persona afectives i cognitives per poder ja orientar-los cap a intervencions de neurorehabilitació el més aviat possible perquè siguin més eficients. A través de la ressonància magnètica estructural que es fa a la pràctica clínica habitual, no? Quan la persona ingressa amb sospita d'ictus se li fa una ressonància magnètica, llavors intentem inferir la funció a través de l'estructura amb diferents tècniques, programes i procediments. Hem desenvolupat un protocol per poder deduir quina funció està alterada mitjançant l'estructura alterada. Vale? Perquè, i direu, i quina gràcia té això? Bueno, no. Clar, seria molt fàcil conèixer la funció amb ressonància magnètica funcional, vale? Que és un tipus de neuroimatge que te sap valorar la funció, no? Com està funcionant el cervell, i si hi ha parts que es comuniquen o parts que no es comuniquen, però aquesta ressonància només es fa servir en recerca. Llavors, a l'hospital, en el dia a dia, això no existeix. Per tant, seria fàcil, no? Amb molts diners, amb molts recursos i amb tot un entorn propici fer això i dir a aquesta persona, al moment agut, patirà això i això perquè ho estem veient. I aquí la gràcia és introduir, no? Fer servir la ressonància estructural i poder predir la funció a través de l'estructura. Però de totes maneres entenc que ara no s'estan fent tampoc estudis on se mira la neuroimatge i a partir d'aquest estudi se diu aquesta persona tindrà, o és més probable que tingui depressió. Vull dir, això no... O sí que hi ha estudis fent. És un camp bastant nou. Les publicacions són intentant relacionar ubicacions, localitzacions de la lesió i quins efectes tenen, o xarxes, la connectivitat. El que busquem nosaltres és mirar la connectivitat funcional que està afectada i la connectivitat estructural. Perquè temps enrere la idea era que una lesió que està en un lloc, per tant, si està en aquest lloc del cervell està relacionat amb aquesta funció, doncs si la lesió està aquí, això queda afectat. I se sap que no és així, perquè clar, el cervell se comunica, són xarxes que s'intercomuniquen i totes les diferents parts del cervell estan connectades, ja sigui físicament amb els tractes i funcionalment mitjançant xarxes de connectivitat funcional. Llavors, sabem que una lesió pot estar aquí i pot estar afectant aquestes parts del cervell que estan intactes. Llavors era com, no s'entén ella, com pot ser si està en una zona, no sé, una lesió aquí a la zona visual i que tingui afectat, que tingui depressió. Com pot ser això? Llavors, aquí és on neix una mica l'estudi de la connectivitat cerebral i si sumem a una malaltia com el ictus, que són lesions localitzades, o sigui, poder veure l'abast de la lesió, que a vegades poden ser de petitetes, ínfimes, i fer una afectació molt gran.
Això aneu comparant de dir, agafeu, per exemple, una persona que ha patit un ictus i se fa una, se mira quina ha estat l'afectació en aquest moment i després se mira al cap d'un temps quines seqüeles ha tingut, o és a dir, aquesta predicció, com l'esteu fent més de tipus de recollida de dades, anàlisi i això? Clar, en el nostre cas he fet servir un acord d'una companya que va fer la tesi abans que jo, llavors ella va reclutar un acord de pacients i els va fer tota l'avaluació al moment inicial i al cap d'un any de la cognició i l'efectivitat. Llavors, totes les dades que ella va recollir, llavors jo he treballat amb les ressonàncies magnètiques de tots aquests pacients i amb aquestes dades que va recollir la companya i llavors he intentat predir, o sigui, en funció del comportament, l'execució de les proves, associar-ho a les característiques de la lesió i veure si a partir d'aquí, aplicant diferents tècniques, podem dir, doncs si això passa amb aquests pacients i hem vist això, poder fer inferències amb altres pacients. I ara així com a curiositat, alguns resultats que haguis tret de la teva tesi se poden dir? No se poden dir, de moment encara no tens res. Spoiler. Jo què sé, imagina't que estàs a punt de publicar alguna cosa i te faig dir-ho aquí i ve algú i te roba, saps? I per això dic... A veure, de moment el que estem veient, el que puc llegir és que les dades, o sigui, hi ha 3 tipus de dades, és clar, s'estan generant un munt de dades i molt complexes, i llavors ens hem de prendre temps a digerir que està sortint perquè són dades anatòmiques, dades de connectivitat estructural i dades de connectivitat funcional. I clar, cada una de les 3 dona cert tipus d'informació. I el que estem veient és que, tal com hem vist a la literatura, que es necessiten unes a les altres i que es complementen. Que hi ha dades que donen certa informació i altres que donen altra informació. Llavors, per construir aquest 3D mental, necessitem totes, perquè totes aporten part de la informació. I hasta aquí puedo leer. Estarem pendents de què més, no? I després jo estava pensant també, ara és com que faig un petit moviment, però estava pensant, perquè una cosa, per exemple, que crec que és superinteressant del que estaves comentant, pot ser més de trajectòria, que has dit que havies tingut com 3 beques diferents, no? Sí. Una del Ministeri? Sí, o sigui, vaig tenir la beca del Ministeri de la col·laboració, que és com la beca d'introducció de recerca a la UDL, però la que presenta el Ministeri, obre la convocatòria, i la vaig tenir pel TFG, o sigui, l'últim any de grau. Llavors, diria al segon any, perquè clar, al doble màster, el que fèiem, els TFMs els feies al segon any. Que feies un TFM o 2? 2, un pel general sanitari i un pel de neuropsico, sí. Bueno, això és com el doble grau, que has de fer 2 TFGs també. I llavors vaig tenir la beca d'introducció a la recerca de la UDL i llavors també va obrir una convocatòria a l'IRB, que és una beca d'ajuda a la realització del màster o... Però això va ser el següent any. O sigui, vas tenir 3 anys i 3 beques. Sí, i ara, quan vaig acabar els màsters em vaig apuntar a la convocatòria de la FPU. Enhorabona, per cert. Gràcies. Abans hem comentat per part teva que, clar, grau, màster, venim de la UOC. Sí. El fet d'aparèixer de cop a una uni en físic... Com és això? No va ser tan de sobte, Vale. Vaig avisar abans d'arribar. Hola, em dic Àlex, vendré tal dia, vale? Bueno, vaig arribar a l'IRB Lleida, al grup de neurociències clíniques, mitjançant les pràctiques, el pràcticum del màster de neuropsico de la UOC. Llavors, oferien plaça, i una de les places era aquí, en aquest grup de recerca, i llavors vaig entrar a fer les pràctiques i el TFM amb ells. I fins avui. I ara que ja sabem una mica més sobre la recerca d'Anaris i Nivet, passam a la següent secció, que és... La pregunta del precari. Aleshores, ja sabeu com funciona. Agafeu un paperet, una voluntària. Una mà innocent. Oi. Vale. Ok. Què ens diu la pregunta del precari? Redobles? Si només poguessis explicar la teva tesi amb emojis, quins faries servir? Ui.
Boníssim. Vale? Bueno, intentem-ho, però jo he de mirar el mòbil, per fer això. Jo Vale, també. podem mirar el mòbil un moment i buscar els emojis Sí, a veure estic què... Quants emojis han de ser, però? 3. 3, no? Sí. Sí. Vale, Vinga, ja ho tinc. tenim. Qui comença? Va, començo jo mateixa. Vinga, va, comença. Vale, els emojis que he escollit jo són un cervell, Ok? el mono que està pels ulls i un llamp. Vale. Alguna significació de tot això? A veure, el cervell és evident. Vinga, sí! El mono que està pels ulls és perquè són, no com he dit, coses que no es- dolències i afectacions que no es veuen, entre que no es poden veure i no es volen veure, i que la meva intenció és que es veguin, i el llamp és l'energia, l'electricitat cerebral, l'energia que fa falta per fer la tesi... Oh, molt Bueno, bé. bueno. M'agrada. El llistó està molt alt, ara. Sí, elimina-la ella quan la digui. No, però jo el cervell, a mi per suposar, és que no podia faltar. L'altra és la careta aquella que se's va desfent, en plan. I l'altra és la dels malabars. Vale. Bueno, realment ha sigut molt divertit, o sigui, jo ho disfruto molt amb les valoracions, amb els infants i tot, però sí que a l'hora de fer anàlisis de resultats o de treballar amb R has de fer malabars perquè tot surti, perquè a vegades fas anàlisis i a vegades no surten resultats que esperaves o no surten significatius. I encara que facis malabars, no surten. No passa res. Que boníssima. Vostè? Bona. Jo, Per exemple. vale. Jo he seleccionat com una que és com a mestra, perquè té com una pissarra darrere i porta unes ulleres, segur quin dic, no? Sí. Després, unes ulleres, Ok. i després aquell emoji que té com el cap que li explota. Sí, saps? aquest no me l'havia mirat. Pues aquests tres, Per què? vale? I, bueno, el per què és perquè jo faig així resumidament, perquè tu i jo no m'he explicat mai de què van ser els nostres O potser no ho expliquen, simplement que cadascú... Bueno, però ho faig així com molt, molt breu, perquè... és que si no té sentit. Dale. Que... Però jo faig grups de reflexió col·laborativa amb mestres, per això hi ha un mestre, bueno, no? Perquè estic treballant sobre desenvolupament professional docent. Pensava que eres tu. No era jo. Hauria pogut ser, perquè a més és veritat que quan he seleccionat l'emoji era una noia i era rossa. Llavors podria ser jo, saps? Però no ho soc. Per això, després lo de les ulleres, perquè el que intentam fer és que hi hagi com un canvi de mirada, i lo del cap que explota, perquè a mi m'explota el cap, a tothom que està amb mi li explota el cap i els mestres també, o sigui que... Ja està. Està molt bé. I tu? Jo he ficat el del robotet. Al final, tecnologia educativa, doncs, bueno, segurament apareix per allà ni que sigui un robotet o, no sé, és el que he trobat així com més simpàtic. Després hi ha un altre, que és el del nino que fa... no de... a vegades, doncs, aturullant, no?, el tema de la tesi, la recerca i tot plegat. I després he ficat un que crec que és una miqueta transversal, que és he ficat la muntanya russa. Perquè hi ha moments de tot, hi ha moments en els quals estàs a dalt que dius uah, que guai tot, i d'altres que estàs a baix que dius aquest és com que es pronuncia més fort, no? Pues sí, és molt bo també, Sí. sí, és bo, perquè sí, és així. Hi ha moments de tot, des de que estàs aquí dalt fins que estàs aquí baix, vull dir, és com... Però bueno, Molt bé. de tot se n'aprèn. Bon emoji. I ara que ja han contestat la pregunta del precari, ve la meva secció preferida, que és Qui ve a citats? regalar ciència, la meva secció preferida. No te'n recordaves de quina és la teva secció preferida? No, jo sé Quina que em regalen vergonya. coses i ja està. Ai, que malament. I ve una pregunta bastant important i és: ens heu portat alguna cosa? Me fico una mica de tensió. Vale. No, pobre, que ja ho ha passat molt malament. Veus com el emoticono de... Por favor. Sí, T'has Els content? Reis Mags, encara. ¡Hala! embolicadet. Amb la Hello Kitty. És lo más. Te obre'l tu. Jo un d'un costat i tu d'un altre, vale? O només hi ha un costat? No ho sé, però obre'l Bueno, tu. m'ho estic carregant, Jo aguanto. És un regal necessari per fer la tesi. Sí. I especialment ara, Ja, jo he fet un moment de gener, has de fer l'avaluació... Explica una mica tot plegat. Ens han portat, i perquè és molt necessari ara, al gener i una mica de... Vale, tornem, piles carregades... Well... Aleshores, és
una espelma. Para la part espiritual. Sí. Molt necessari. Mira, és que això ho necessitàvem aquest matí, Raül, perquè aquest matí estàvem... Ai, per favor. I a part, olora superbé. Incendiarem el despatx. Proper No. capítol. Ho sabrem. Després, també... Encens? Es diu així? Jo crec que sí. estic Sí, descobrint de cop El català. un altre cop, Que també olora superbé. Que és així com... Diu de què? De lotus. De lot. També ho ficarem al despatx? També. Passaran pel passadís del despatx i diran... Lo que passa Ai, que quina, això me recorda que necessitam un encenedor. Jo ho estava pensant perquè allà ningú fuma. Ningú fuma. Molt bé, no fumeu. Si algú feu el que ve a vulgueu. citats no sap què regalar, un encenedor. I per últim, unes pilotetes antiestrès. Que són d'aquestes així com flongis. Sí, molt necessària. Molt necessàries en aquest moment, sobretot ara que estem corregint. A les tutories, sota de la taula. Me sembla supermaco. Superbé. Jo, doncs moltes gràcies. Alguna explicació més sobre això per part vostra? Ja ho podeu veure, la pau espiritual, La pau que fa espiritual. que anem una mica mancats amb aquestes èpoques. L'encens per sempre va bé netejar els ambients de tensió. M'ha semblat tan bona idea, això, és que ho instaurarem com a rutina. Us he dit que sí. I l'antiestrès, una mica de treure tensió física amb la boleta apretant, amb la piloteta. El que vingui al nostre despatx serà un lloc zen, un A espai partir segur d'ara sí. i net d'energies negatives. Jo crec que aquí es mereix Un aplaudiment, no? Aplaudir-se és terapèutic. Molt bé. Porque yo lo digo. Aleshores, Fins aquí, no? que El moltes capítol. gràcies. Bueno, I gràcies bé, a vosaltres. Ares. Gràcies a vosaltres. I que això, que fins aquí l'episodi d'avui. I ja està. Ens Sí. despedim. Fins Sí. a la propera. I ja està. A passat siau! siau! A passat siau!